L'última de les intervencions, que també esperem que s'ajusti el temps per donar espai a aquest debat, és de la mà de Francesc Xavier Grau. Ell és director acadèmic de la GUNI, la Global University Network for Innovation, és doctor en química industrial i va ser rector de la Universitat Rovira i Virgili. Actualment és professor del Departament d'Enginyeria Mecànica. Ell ens explicarà la relació entre l'ARS i la innovació i també el cas concret de la Rovira i Virgili, que tot i no tenir memòria pública no vol dir que no fes coses, que en fa moltes i en tenim constància. Endavant, Francesc Xavier. Moltes gràcies i gràcies per convidar-me. Mentre se va posant la presentació... Ja està. En tot cas, aquí havia preparat una presentació sobre la implicació social de la universitat. I no havia posat el nom de responsabilitat social, potser per això no es troba enlloc, perquè d'alguna manera estem sobre aquestes qüestions, i jo crec que ha quedat molt de manifest al llarg de les diferents intervencions. Estem en una situació on el nom no fa la cosa, diguéssim, la cosa és més gran que el nom. Estem en una qüestió de noms i potser per la qüestió de noms universitats que tenen una clara implicació amb la seva societat poden no tenir una memòria de responsabilitat social, poden tenir una memòria d'impacte ambiental o d'ambientalització, poden tenir memòries de diferents tipus i no un paraigua de responsabilitat social, potser és això. En tot cas, intervenir el darrer sempre és singular en una taula rodona, espero. Us vull parlar de dues coses, no? I en la presentació que m'han fet, remarcat la meva actual responsabilitat com a director acadèmic de GUNI i també la meva condició d'ex-rector de la URB. En les dues qualitats us parlaré. En primer lloc, la qüestió sobre la innovació que s'han posat perquè m'han posat en la taula, entenc que està relacionat amb la I de GUNI, Global University Network for Innovation. I aquest innovation és, què és? Pues, de fet, és la innovació en les maneres d'actuar de les universitats per respondre a les necessitats canviants. Aquesta és la feina de GUNI, proporcionar espai de debat i elements de reflexió i després conclusions i informació que sigui útil per a les universitats per enfocar les seves respostes a necessitats emergents. Ara mateix GUNI està enfocant un nou informe mundial en el que precisament vol discutir sobre la dualitat de la implicació de les universitats. Les universitats implicades amb la seva societat, la que la sosté, la societat directa de la que hem estat parlant tota l'estona, i també les universitats implicades en resoldre i enfocar els grans reptes que té el planeta, la humanitat, que són globals, que són de tots, i que també necessiten de la implicació de les universitats. És una dualitat, aquesta implicació, diguem, global i local, que volem enfocar per tal d'ajudar les universitats a resoldre. Un dilema no és un dilema, sinó una dualitat, perquè en aquesta dualitat identifiquem que les coses no són equilibrades. Tenim totes les universitats una gran pressió immediata, directa de la nostra societat, perquè és natural, li hem de servir, i un discurs més retòric i més suple, podríem dir, respecte a les grans necessitats de l'humanitat, a les quals teòricament també servim, però que passen a estar amb altres nivells de prioritats en la pràctica diària de les universitats. Com podem enfocar aquesta globalitat? Bé, GUNI vol treballar-ho i la I vol dir innovar en aquest sentit. En responsabilitat social pot contribuir a la innovació? Sí, i ho hem vist, de fet. Parlant de innovar en les maneres que la universitat fa la docència, fa la recerca, fa la seva actuació directa cap a la societat. És en aquesta qüestió nominalista que deia abans, i també crec que ho ha dit molt bé Josep Maria Lozano al començament, ho han comentat també altres membres de la taula, la universitat és responsable
L'RSU és de què és responsable cada institució davant la societat. Això, en una primera fase que ens ha dit en Josep Maria Lozano, me l'ha apuntat, perquè d'alguna manera m'ha recordat el fet de per què no he estat partidari com a rector de fer servir la paraula responsabilitat. I ho dic ara així, potser una miqueta provocativament, si tornés a ser rector, doncs no faria un vicerrectorat de responsabilitat social universitària. Podem discutir-ho, però no ho faria, igual que no vaig tenir un vicerrectorat de qualitat, perquè entenc que és consubstancial amb la definició d'universitat la responsabilitat social. És una cosa imbuïda, transversal. Hem vist molts elements que cal precisar i que donen peu a canviar maneres de ser, però la sectorització de la responsabilitat social universitària em sembla un enfocament equivocat. He vist la llista de noms d'entitats o coses que participen en les diferents universitats i m'han refermat amb aquesta idea. No és quelcom en la que vegi jo que hagi d'estar capitalitzat per una part de la universitat. Al contrari, ha d'estar imbuït en l'essència de tot el que fem. I com a tal, un tema de governança que també ha sortit, és la universitat la que defineix els seus plantejaments estratègics, com l'Au Pompeu està fent-ho, i en fer-ho a través d'un òrgan molt ben definit i desaprofitat a vegades, que és el claustre, defineix quins són els seus objectius, els prova de definir d'alguna manera que sigui seguible a través d'un conjunt d'indicadors i periòdicament el va seguint. Aquest és el plantejament que hem tingut, que vaig tenir en el seu dia com a rector de la universitat, en la proposta en el meu claustre, i que el claustre de la universitat va aprovar. Això és el que us volia ensenyar avui, i ho faré perquè, com que he consumit en aquesta introducció bona part del que us anava a dir, ho faré no quedant-me en totes les transferències que hi havia. En tot cas, també això està disponible, i igual que està disponible a la pàgina de transparència de la universitat, si poseu transparència URB, doncs segurament us farà cap a la pàgina, allà teniu aquests informes i d'altres. Però en tot cas la presentació quedarà aquí. Jo us vull parlar del que ens vam plantejar com a universitat estratègicament en quin ha de ser el nostre impacte en la societat, quina és la nostra implicació social. I li vam dir impuls de la societat del coneixement, d'alguna manera com a una manera de resumir quina és la nostra implicació. Ha funcionat. Tant no passaré en detall, però sí que vull comentar els diferents punts que forma part aquest informe. Per cert, l'informe, com hi havia a la primera plana, és un informe real, l'informe que va rebre el Consell d'Universitats, Consell de la Universitat, Consell de Govern de la Universitat, el va rebre com el rep anualment, l'informe de situació de l'impacte de la universitat en la seva societat. I parla de difusió cultural i del coneixement, parla de la comunitat universitària i l'acció social, parla de la internacionalització de la nostra societat a través de la internacionalització de la universitat. Aquest és un objectiu que vam voler definir explícitament, perquè el pla estratègic al seu dia el vam fer conjuntament amb el pla d'internacionalització. Parla de la constitució d'un sistema d'innovació territorial de l'àmbit social d'influència de la universitat configurat com a regió del coneixement. Parla de l'impacte econòmic a través de l'acció de transferència de coneixement i de tecnologia, i una part que creiem que és important, parla de mesurar. Parla de tot això, però amb un esforç intern d'identificació d'un conjunt d'indicadors aprovats pel claustre, que són els que es mesuren i se segueixen. Al fer això, un sempre és reduccionista. Quan poses un repte de posar indicadors damunt de la taula, t'apareixen recues i recues perquè això és important, això és important, això és important, i no acabes. I, però has de seleccionar, i has de seleccionar un conjunt d'allò que creus que capta l'essència del que vols fer, per tal que la mesura sigui factible i seguible, i no inundem amb pàgines i pàgines d'indicadors que el que fan és, d'alguna manera, com ha dit abans,
també possibilitat d'amagar certa informació. En aquest balanç és la mesura. I un altre punt, que també, això sí, ho ensenyaré, és l'entitat col·laboradora, perquè un no viatja mai sol, i això no ho fas sol. I la implicació que tens ho fas amb els que t'acompanyen i que en diferents programes, diferents contractes, el que sigui, t'ajuden a obtenir els teus objectius. Això va començar formalment, en aquesta forma, abans també es feien coses, naturalment, moltes, totes, potser, però no tenien una certa ordenació, va començar amb el pla estratègic que li dèiem de tercera missió, en aquest debat nominalista que estem, l'any 2009. Simultàniament es va fer el pla estratègic també d'internacionalització. I llavors vam identificar 5 eixos, més un transversal que afecta a tota la institució. Bé, tot afecta a tota la institució, però un d'actuació transversal en tant que és d'organització i recursos. Un eix d'extensió d'actuació cultural, un eix de social en voluntariat, cooperació, que ha anat evolucionant en el temps i que ha incorporat el service learning, un eix d'internacionalització territorial, un eix d'organització socioeconòmica i governança territorial i un eix de més econòmic, d'impacte econòmic a través de la generació de coneixement. I tot això interaccionant amb la nostra societat. Aquestes són les que una mica passaré ràpidament, no per detenir-me, sinó només per ensenyar quins són els elements seleccionats que formen part d'aquesta mesura de la implicació social en la difusió cultural i del coneixement. Doncs aules d'extensió cultural, el programa URB Ciutadana, aules de la gent gran, la Universitat d'Estiu, programes de divulgació de la ciència, programes de relació amb secundària. No està avançant. És curiós, jo ho he de fer amb dues pantalles perquè aquesta no la veig amb les ulleres i ni sense les ulleres. M'ho miro en l'iPad aquí. Disculpeu aquest enrenou que faig d'imatges. La presència en actuacions de difusió, les publicacions de la universitat, no les científiques, la comunicació amb la societat, en comunitat universitària i acció social, accions de voluntariat, actuacions en l'àmbit de la discapacitat, la cooperació local, en programa d'aprenentatge i servei que està desenvolupant-se, jo crec que molt, molt positivament, perquè és una eina que aquesta sí que provoca innovació en la manera en què s'ha desenvolupat la docència, i això veig que s'està transversalitzant a tota la universitat. L'àmbit esportiu, molt també relacionat amb les idees que s'han donat d'universitat saludable, l'actuació, la promoció de l'activitat sana esportiva, l'Observatori de la Igualtat, el Pla Mediambiental de la Universitat, del qual se dona mesura d'impacte també recurrent, les actuacions pròpies del Consell Social, que també s'incorporen en aquesta memòria que es dona anualment, perquè el Consell Social té programes propis de relació natural entre societat i universitat. En quant a internacionalització, no sé, s'ha cansat de... Així s'acaba la pila. En quant a internacionalització, tot un seguit d'indicadors, que em passaré més ràpid, perquè ja m'han passat el paperet. Diferents indicadors d'internacionalització, també acordats en el... Quin és el paper de la universitat en les relacions internacionals i en la presència externa, que comporta identificació de la nostra societat.
No n'hi ha gaire més. La configuració d'un sistema... Ai, caram. Un sistema d'innovació territorial, la conformació d'una regió del coneixement amb la col·laboració amb diferents agents, en els quals hi ha la idea de campus extens, una oficina creada amb la Diputació, un conjunt de càtedres per a la Divisió del Coneixement i Innovació. En definitiva, cadascun d'aquests elements, el campus d'excel·lència internacional, la mesa socioeconòmica del Camp de Tarragona, que agrupa institucions econòmiques socials junt amb la universitat i que fan el pla estratègic territorial, tot un seguit d'actuacions que conformen aquest conjunt d'indicadors que seguim al llarg de l'any. Llavors, passo una mica de llarg la transferència, perquè són impacte econòmic de la formació contínua i dels contractes i projectes de recerca, per anar a detenir-me una miqueta més en el balanç. El balanç és un esforç que crec que és imprescindible, cadascú ho pot fer a la seva manera i segur que és perfectible, però que és imprescindible de dir, bé, això és el que vull fer, aquests són els indicadors que he seleccionat i ara com va? I aquest com va, seguir-ho amb el temps. Perquè només així un pot veure que realment en els objectius que s'havia plantejat hi ha certa evolució, si els assoleix o no els assoleix. Podem veure aquí com i sabem per què enguany hi ha hagut una davallada d'alguns indicadors, sabem què és el que ha passat i això forma part de la discussió de la universitat i el claustre, la comunitat universitària, és la que assumeix i fa seves aquesta evolució. En definitiva, la universitat pren consciència de quina és la seva responsabilitat de cara a la societat i la mesura, la comunica i prova en aquest camí de millorar el seu impacte social. Com deia, això no és un negoci del claustre, de cap equip de govern, això és una qüestió, és una implicació global de la universitat que es fa en el marc del treball en què treballa la universitat, que és un conjunt d'agents des del propi govern de la Generalitat, de la Diputació de Tarragona, tot un conjunt de partners que ens acompanyen i que estan implicats en aquesta feina, però també amb totes les empreses i institucions en què col·labora la universitat. Aquesta és l'última imatge que vull dir per dir que la responsabilitat de la universitat és una responsabilitat que s'exerceix per la universitat però que està compartida per la societat. I això doncs, espero també entrar en el debat perquè moltes coses que s'han dit també m'interessa preguntar. Gràcies. Molt bé, doncs tenim aquests 20 i pocs minuts per obrir aquesta segona part de la sessió, un torn obert a la vostra participació i recuperar la pregunta inicial. La responsabilitat universitària, cap a on hem d'anar? Recordeu que aquest és un primer moment de participació, però com ens ha explicat en Jacint Jordana, hi ha altres vies i que per tant el debat esperem que segueixi a les xarxes socials o a la web i que per tant no tindrem més ocasions per debatre. Però sí, és interessant, ja que estem aquí, jo el que faria també és aprofitar, perquè no hem tingut ocasió de poder convidar moltes de les persones que ens hauria agradat en aquesta taula, perquè ja heu vist que amb quatre persones el temps és poc, però sí que a la sala hi ha persones que potser també els faria una crida especial si volen participar en aquesta segona part. Em refereixo a Xavier Carbonell, ell és el responsable de responsabilitat social a l'ESTI actualment, tot i que té una llarga trajectòria com a responsable, com a consultor en aquests àmbits en el món de l'empresa i també coordina la càtedra de responsabilitat social de Mango, a aquesta institució adscrita a l'UPF. També ve que Josep Maria Canyelles, que és consultor i un gran expert a Catalunya sobre temes de responsabilitat social, però qualsevol altra persona que potser jo desconegui que cregui que pot aportar en aquest debat, ara és el moment i totes les vostres aportacions seran benvingudes. Endavant, l'Àlia té el micròfon. El gel, que sempre s'agraeix. Jo, un tema que potser no ha sortit tant, però que crec que
també és a reflexionar, no? I és que quan ho veus des del món de l'empresa, dius, home, per què es fa responsabilitat social? Bueno, doncs a vegades perquè és un sector focalitzat, perquè el sector ho fa, perquè hi ha pressió, perquè hi ha imatge, per moltes coses, també perquè un doncs, té aquest tarannà o el que sigui, però, i tu comentaves també, no? Hi ha coses que són bones, però en l'empresa es tradueix moltes vegades en competitivitat, no? És a dir, si jo tinc una bona política de responsabilitat social, correcta, raonable, ben entesa, etc, etc, en la qual internament jo tracto bé els treballadors, hi ha promoció, hi ha facilitats de formació, hi ha tota una sèrie de coses, tinc una relació bona amb els proveïdors a llarg termini, tracto bé el medi ambient, ostres, la gent que treballa, treballa a gust, no? Sent els colors, no se li cau el boli a les 5:30 de la tarda, sinó que davant de qualsevol repte respon perquè sent els colors de l'organització i la viu, no? I externament té una millor percepció en general en la mesura que ho comuniqui també adequadament, que és un dels temes que comentàvem, no? Jo una mica llançant-me una mica potser la reflexió i la pregunta, no? Creieu que a nivell també universitari, encara que queda potser més difós per la pròpia funció de la pròpia organització i la repercussió, la responsabilitat que té, no?, que també és un factor de competitivitat, és a dir, que pot estar més ben percebuda per alumnes a l'hora de decidir, a l'hora d'anar, que has estat amb qualitat també, no? I has tingut aquesta percepció potser, no? També com a percepció externa, no? En aquest sentit, que estàs recollint tu també en aquest tipus de coses, a vegades són més objectives, no? Vull dir que és un tema que a nivell empresa es viu molt, però que també és un debat que a nivell de la competitivitat i la imatge és important a nivell universitari, no? Penso. A veure, jo crec que sí que té una part interessant aquesta, no? Però vull dir, clar, el que no podem oblidar és que hi ha molts factors pels quals un alumne elegeix una universitat. Vull dir, pot ser un dels elements, no? A vegades hi ha estudiants que diuen, jo per exemple parlant amb la meva, he vingut aquí perquè és una universitat, doncs, diguéssim, més petita, perquè em puc sentir doncs, més ben tractat, i a vegades dius, escolta, però si hi ha universitats grans que també tenen grups molt petits, per tant també pots sentir ben tractat allà o més personalitzat. Dius, sí, però aquí les dimensions fa que jo m'hi senti més còmode, a més doncs, sé doncs, que teniu doncs, tots els programes de sostenibilitat, tots els programes de voluntariat, perquè heu anat seguint a la premsa, pot ser un factor. El que passa que, esclar, de factors n'hi ha múltiples, no? Però jo el que hi veig l'avantatge és bàsicament per la part interna de la universitat. És a dir, això que tu dius, no? Per exemple, de dir, home, per l'empresa és important, doncs si saps, si fas una bona conciliació, si no sé què, la gent quan arriba l'hora de plegar, doncs no li dol haver-se de quedar més. Per què? Perquè se sent l'empresa seva. Doncs el que es tracta és que nosaltres també, el PDI, el PAS i els estudiants ens sentim la universitat nostra. No? I per tant vol dir que nosaltres també formem part, no? Jo el que deia, doncs, crea sentit identitari, no? El fet de que jo sóc UDG, jo sóc Rovira, jo sóc Pompeu, i me'n sento content i me'n sento feliç. I per això jo deia també que moltes vegades el que hem de mirar és què és el que va més enllà de la responsabilitat social, no? Per exemple, quan diguem, bueno, nosaltres tenim integrats els discapacitats, clar que sí, perquè això ho marca la pròpia llei, però fem les accions que depassen d'aquí i posem un valor afegit a la nostra universitat amb altres temes, és a dir, a part de fer el que ens toca fer, que són doncs, alliberar les barreres arquitectòniques, facilitar-los els materials que necessitin, fer les adaptacions curriculars, fem més coses o no? Conciliació. Donem només el que dona el govern? O com a universitat ens plantegem, per exemple, a la Universitat de Màlaga, sí, era un exemple que conec, no? Quan un doncs, té una criatura, li dona 2 setmanes o 3 setmanes més perquè considera doncs, que allò és útil. I esclar, la gent això fa que dius, home, jo també m'adec a la institució, perquè la institució també pensa en mi. No? Per tant, de la mateixa manera, a vegades no és tan diferent el fet de l'empresa. El que passa és que les universitats som tanta gent, tant de personal, que moltes vegades fa que aquestes coses les perdem. I jo crec que hem de tornar a trobar el caliu humà. El que deia ell, no? Que la responsabilitat social la fem les persones. En la mesura que nosaltres pensem en les persones, i per tant jo és una de les coses que he acabat dient, és a dir, hem de pensar primer en tot allò que beneficia les persones, fa que la gent se senti molt més integrat i amb molt més compromís intern amb la pròpia institució. Jo ho diria així, no sé, si els altres ho pensen d'una altra manera, però sí, això diem. Jo crec que darrere de la qüestió ho identifico i la lligo amb una que ha parlat també en Joan Maria Lozano, i llàstima que la seva salut no l'hagi permès quedar-se, perquè ha apuntat moltes coses sobre les que comentar, és un tema de governança. Darrere hi ha un tema de governança. I jo he fet referències molt ràpidament també, en la meva part, al claustre. En el sistema de governança actual, el claustre és el que diu
el que representa el que pensa la universitat. Ell ha comentat una cosa, i ho relaciono, sobre si la universitat és present o no és present, o és prou present, per exemple, en el diàleg públic, i ho ha contraposat a la presència, a la participació d'aquests famosos tertulians. No sé, jo no potser posar una proporció, però me'n diria que bona part dels tertulians, una molt bona part dels tertulians, són professors d'universitat i alguns estrelles. És la universitat present a través de la presència d'aquests tertulians o professors d'universitat? No. Seria present si hi hagués un tertulià rector? Una cosa provocadora? Tampoc. La universitat no diria pas... difícil per un rector fer un paper així, però també seria controvertit. I la qüestió que hi ha darrere de les dues coses és que la universitat com a institució pràcticament no existeix. És a dir, hi ha un problema de definició institucional. És a dir, com pot ser present la universitat anant cada dia al claustre pensant què és el que pensa la comunitat universitària o fent que un rector se la jugui dient el que pensa el rector pensant que allò que diu el rector és el que diu la comunitat universitària? I això és una qüestió de governança, de definició institucional de la universitat que cal, crec jo, aprofundir-hi, perquè necessitem una universitat que existeixi i sigui present com a institució aguantant-se sobre els seus peus. I en aquesta institució hi ha el que tu comentaves. Els membres d'aquesta institució, avui és difícil de definir en tant que tenim una definició, això que s'escapa dels dits, no? Només hi ha els òrgans de govern formalment constituïts i en el que hi ha una representació molt ben definida i, per tant, aquells són els òrgans que realment defineixen el Consell de Govern, quan diu una cosa, la diu tota la universitat. Pot un racó dir que no hi està representat? No, tothom hi està representat. O quan ho diu el claustre fa un pla estratègic, ho diu tota la universitat. Tant en l'estat actual de coses, és... Jo crec que cal reforçar aquest paper d'aquests òrgans Consell de Govern i claustre, que no són equips de govern, que no són l'equip de govern de torn, sinó que és la universitat que pren decisions. I allí és on hi ha la consideració que tu planteges. En tot cas, un professor d'universitat, és difícil de dir aquestes coses, a vegades no és simpàtic de dir-les, però a la universitat hi ha estudiants, hi ha personal d'administració de serveis, hi ha professorat. I cadascú és imprescindible. No pot haver universitat sense estudiants, com dèiem abans, però tampoc sense pas, tampoc sense professorat. No pots dir tu ets més imprescindible que un altre, però no són iguals. I la implicació del professorat és d'un tipus i la implicació del personal d'administració de serveis és d'un altre. El personal d'administració de serveis és més proper al plantejament que tu deies, això de caure o no el bolígraf a les 5 de la tarda, la implicació del professorat d'universitat és més, que no ho és com el propietari, però és més consubstancial a la definició. I és diferent la relació. Sí. Òscar, molt ràpid, i després el que faríem seria recollir diverses intervencions i fer després una resposta conjunta. Jo te voy a cambiar la pregunta. ¿Tú crees que los consumidores, que eres hombre de empresa, o has estado mucho vinculado a la empresa, ¿tú crees que los consumidores eligen el producto por si la empresa hace responsabilidad social o no? Bueno, es un debate. No, no es un debate. ¿Tú qué opinas? Efectivamente. El tema está ahí. Si tú no hay una manera de etiquetar mi producto, ni que me diga que soy socialmente responsable, una persona que va a elegir un producto no sabe si elegir uno u otro. Entonces se decanta por un indicador para elegir, que es precio o el color, me gusta, proximidad. Entonces, si en un momento dado nosotros como universidades, como organizaciones, establecemos o publicitamos, decimos, oye, somos esto,
podrá la gente elegir. Hay que decir lo que estás haciendo. Eso por un lado. Luego, por otro lado, está el desconocimiento por parte de la sociedad de lo que es la responsabilidad social. Forética, os he hablado antes de la SG21, del sistema de gestión. Forética es una empresa que es una organización que estudia la responsabilidad social. Está en los órganos más importantes de dirección a nivel nacional. Están en el CERSE. Han trabajado mucho con el Ministerio de Trabajo y Asuntos Sociales. Bueno, pues esta organización suele lanzar unos informes bianuales y entonces analiza cómo está la sociedad, cómo están las empresas y luego dice cómo ha evolucionado la RSE a lo largo del tiempo. Y lo que sí que ha detectado es que la sociedad cada vez conoce más lo que es la responsabilidad social. En un momento dado, la pregunta era, ¿serías capaz de pagar más por un producto socialmente responsable que no? Si tú conoces lo que es la RSE y lo que conlleva detrás, pues entonces le salía que sí que eran capaces de pagar más. Evidentemente, estamos pagando más por productos que son accesibles. Yo no voy a pagar más por una casa porque estamos hablando de que pagamos millones más. Pero en un valor diferencial muy pequeñito, sí que paga a la gente más por ser socialmente responsable. A nivel universitario, nosotros desde la Universidad de Burgos tenemos constancia, cuando tomamos la información a alumnos y tal, el por qué están en la universidad, y es por el boca a boca. Eso es lo que más les lleva. Entonces, si un alumno ha estado bien, se encuentra involucrado, se le tiene en cuenta. Los profesores, el personal de administración y servicio les cuida bien, les trata bien, ve que la universidad cómo tiene en cuenta las cosas. Eso no tiene que decir más que cosas buenas. Por lo tanto, nos venden. Molt bé, fem això? Diferents intervencions les recopilem. Josep Maria, que té el micro. Sí, doncs, aprofitant que m'has nominat per fer una intervenció. Una intervenció en sentit per estimular i una mica provocativament. Tinc la sensació que fa falta en el món de les universitats. Heu parlat molt de gestió del canvi i que aquest és l'element clau i ho heu verbalitzat. Però si és gestió del canvi, fa falta prendre consciència de la necessitat i l'urgència d'aquest canvi. I a vegades estem en un procés en què es va incorporant, anem reflexionant sobre si realment aquests indicadors de responsabilitat haurien de formar part de l'excel·lència universitària i en el discurs anem dient que sí, però és un procés molt lent, molt lent. Mireu, jo tinc la sensació, ho dic de manera molt ràpida, que durant molts anys hem cregut que per canviar el món havíem de confiar en l'ètica de les persones i que, per tant, la societat en el seu conjunt tindria capacitat de mica en mica, a mesura que hi hagués més educació, de millorar les coses. I ha arribat un moment que hem pres consciència, sobretot amb la globalització, que l'empresa té tant poder i que ha anat augmentant cada vegada més i que és capaç de modificar el món, que ens passa molt per davant del que puguin fer els estats, les universitats, la societat, i per tant hem arribat a la consideració que per canviar el món el millor que podem fer és que les empreses assumeixin per elles mateixes uns valors, uns compromisos i una responsabilitat. Això d'aquí que és positiu, perquè vol dir que les empreses assumeixen una proactivitat, té un punt de lectura negativa, d'un cert punt de fracàs des del món de l'educació, de dir ja no tenim capacitat, hem de fer-ho, però qui realment pot canviar el món a vegades és la pròpia empresa. Ho dic per fer també aquesta lectura en el sentit de dir està molt bé que les empreses assumeixin la seva responsabilitat, però les universitats, en representació d'aquest gran stakeholder que és la societat i en representació del que és el món del coneixement, hauria de fer un salt endavant enorme i urgent i ser model d'allò que volem que en el futur siguin les organitzacions. Per tant, de coherència estic parlant. Per tant, tot això que aquí sou organitzacions punteres i líders i que us ho creieu i parleu de gestió del canvi, és el conjunt del món universitari que hauria de fer un salt endavant enorme per liderar la responsabilitat social i per posar-se al costat de les empreses amb el mateix nivell d'exigència per ser excel·lent en la gestió de la pròpia responsabilitat. Era un comentari, si mereix alguna opinió, però era més un comentari en el sentit d'estimular i agrair-vos la feina que esteu fent. Molt bé. Per aquí davant també hi havia una intervenció. Ramon. Hola. Jo soc membre del PAS. Penso que hi ha bastants membres aquí en aquesta sala que en són. S'ha parlat abans d'aquest compromís per part dels treballadors. Jo crec que no es pot qüestionar el compromís i el que han fet els treballadors d'aquest país, concretament també de les universitats, davant de les retallades, davant de tot el que han estat de retallades socials i laborals, a canvi de res. Senzillament, nosaltres jo crec que com a treballadors hem tingut sempre clar que hem fet una aportació a la societat, vull dir, tenim vocació de servei públic, més enllà d'altres qüestions,
però també, evidentment, unes necessitats humanes, no? I també una reivindicació també de drets laborals i socials que sembla que moltes vegades s'obvien, no? Quan hi ha un procés d'una crisi econòmica com la que hem patit, sempre això és sabut, això no és un eslògan, s'ha socialitzat, no? Les pèrdues, no? I els guanys ja sabem sempre que cap on van. Què podem aportar nosaltres des d'aquí? Doncs jo crec que una sensibilitat en aquest sentit, a nivell social, i després propostes concretes, no? En l'àmbit ja més de la concreció, quan el senyor Grau doncs, es posava, no? Diguem-ne, les entitats i empreses que han col·laborat, no? Tant públiques com privades, en àmbits de la universitat, jo crec que haurien de ser sempre anar una mica més enllà i ser una mica crítics, també. Quan fem, bueno, s'han fet ja, no? I s'estan fent aportacions des de l'àmbit social, jo ara diré una, el centre de l'AS, no? Que és un centre que treballa per la pau, edita uns informes sobre militarisme, indústria i entitats bancàries i altres empreses que hi estan al darrere, i sabem molt bé que surten empreses de l'estat espanyol, tant bancàries com empreses privades, doncs, vinculades a aquests negocis. Jo crec que ja, igual que parlem d'un codi de conducta ètic a uns nivells, s'haurien de demanar també a uns altres. No? I la universitat, per molt que tenim un problema de finançament molt greu, no s'hauria de venir a qualsevol empresa doncs, pel fet d'aportar diners, no? En aquest cas, doncs, l'empresa, en aquest cas pública, la universitat pública, s'hi vinculés, no? o si venís, no? a un pacte, a un acord, o el que sigui. Vull dir que aquesta responsabilitat també la tenim envers, no? a la societat i envers també a fomentar uns valors o uns altres que això d'alguna manera poden determinar doncs, que tinguem una societat més justa, més igualitària, etcètera, etcètera. No? Això per una banda. I per l'altra, perquè la ERS no acabi sent una etiqueta com l'ecològica o com la verda, doncs, és una mica doncs, més enllà del que ens posem tots, no? En aquest cas les universitats, aquesta etiqueta, sí que és cert que s'ha de socialitzar aquest fet, més enllà de, ja dic, de noms i etiquetes. I en aquest sentit, jo trobo a faltar propostes concretes, no? Des de l'àmbit, en aquest cas nostre, no? de la universitat, jo el que he vist és que ens hem posat una etiqueta, igual m'equivoco, ens hem posat una etiqueta i amb això sembla que gairebé ja estigui tot fet. No, no sé quina altra aportació es podria fer o quines altres propostes podríem fer de cara a que això, més enllà d'aquesta etiqueta, representi una millora, un avançament, no? un avenç, a nivell social, en general, no? i no de que en un quadre, no? unes estadístiques surtin a una universitat i altres no, perquè hem vist que a la pràctica doncs probablement la UDG o la Rovira i Virgili hagin fet tant o més coses que altres universitats, no? i tot i que no surten en una relació o en una llistat, no? de rànquings, no? perquè ja sabem que els rànquings també són molt relatius, no? Vull dir que aquelles universitats que surten a nivell internacional, no? com les capdavanteres, no? sota 15 criteris, no? Jo crec que moltes vegades són més de tipus econòmic, no? i moltes vegades també més polític que no pas socials, no? d'aportació a la societat, tant a nivell local com a nivell global, com heu dit, que ha estat molt interessant la reflexió que ha fet el professor, el doctor Grau. Bueno, és essencialment una reflexió que volia fer arribar a tothom. Sí, alguna intervenció? Espera, no, es que como queda poco tiempo, vamos a recoger varias intervenciones y luego... Bona tarda, moltes gràcies per les vostres intervencions. A mi la responsabilitat social em recorda molt tots els debats que hi ha hagut també en l'àmbit de la perspectiva de gènere, i és que de fet el gender mainstreaming no deixa de ser una estratègia de responsabilitat social. No? I crec que hi ha dues reflexions que no deixen de ser tensions a l'hora de dissenyar tot un programa de responsabilitat social o d'aplicar la perspectiva de gènere. No? Una seria l'èmfasi que heu anat fent, no? entre el que seria debat, participació per aconseguir consensos, sense oblidar la part d'obligatorietat que ja tenim. No? És a dir,
no podem fer menys del que la legislació ja ens diu que fa, que hem de fer, per exemple, tenir plans d'igualtat, desenvolupar els àmbits relacionats amb la conciliació, etc, etc, incorporar la perspectiva de gènere a la docència. Aquí ja tenim legislació des de l'àmbit europeu fins a l'àmbit català, no? Això per un costat, per tant, com conjuguem aquesta tensió tenint en compte que el que ens pot faltar sovint en els espais de participació és una formació prèvia. És a dir, que hem de recordar que aquests són els mínims, que la legislació ens diria, i a partir d'aquí quin és el plus que volem afegir com a universitat per tenir el nostre segell propi. No? El segon punt, però relacionat amb això, té a veure amb aquesta tensió que hi ha també entre sectoralitzar la responsabilitat, no?, amb uns òrgans concrets que promoguin, impulsin aquestes polítiques, i la transversalitat, perquè novament, sense formació concreta en tots els àmbits de la universitat, la transversalitat és la millor garantia de la dilució i de la no acció, perquè en el fons ningú sap com fer-ho. O sigui, tornem al problema de la formació, que afecta a tots els col·lectius de la comunitat universitària, no? I per tant és una estratègia també de cultura organitzativa, que en el fons també té relació aquí, gender mainstreaming i responsabilitat social, que si no es canvia la cultura organitzativa, no, incorporant tots aquests elements, és molt difícil poder avançar. Gràcies. A darrere, Cristina. El noi de davant. Ah, perdona. Ell. Sí. No, no, fes tu, fes tu. Hola. Bueno, jo sóc estudiant de polítiques, estic fent el treball final de grau sobre la responsabilitat social aplicada a les administracions públiques. I res, només volia fer una aportació que fins ara el que m'he donat compte és que, bueno, el típic dels treballs, la primera fase és fer un marc teòric, tota la literatura existent, i m'he donat compte que existeix molt de contingut sobre com s'han de fer les coses, però després quan et posa a aplicar o a dissenyar un pla, per exemple un simulacre, en aquest cas jo estic fent un ajuntament fictici, dues coses. Primer, el tema de l'ètica és complicat, l'ètica de com, dels continguts, com estructurar el pla i què hi haurà inclòs. I l'altra cosa que m'he trobat que sembla complicada per les experiències que he anat recollint de diferents sectors i actors és la comunicació interna. No? Un cop apliques el pla o el que vulguis implementar, doncs, com els diferents sectors dins de l'estructura interna de l'organització es puguin impregnar d'aquesta, que al final és una filosofia de veure les coses. I amb això la frase que abans ha dit el senyor González, que m'ha fet gràcia perquè al final és això, és més una forma d'entendre la vida, però no com un objectiu final, sinó com un mitjà de fer les coses. I bueno, em semblava curiós això. Molt bé. A la Cristina Oliva. Volia intervenir. Però estic encantada jo. Jo sobre aquest tema diria dos o tres coses molt ràpids, perquè ja l'hora, no? Però una diria que, com la campanya del català, jo crec que el tema de responsabilitat social és cosa de tots, que òbviament les institucions, heu dit per aquí, no? Hi poden fer de més, però bueno, ens ho creiem, ho portem tots nosaltres, ho portem a sobre com una motxilla. Jo fa anys que ho practico, m'ho crec i ho faig allà on estigui, no a la universitat perquè hi treballo, sinó a casa meva, al carrer, a tot arreu. Crec que amb l'exemple, és a dir, si tots ho fem, sembla que ho ha dit el professor Òscar de la Universitat Burgos, ho ha dit en l'exemple, jo quan algun noi aquí en aquesta universitat tira una caja de pizza, se la recojo i li digo, perdona, se te ha caído. Vale? Pues jo crec que això ho podríem fer tots, no jo. Per tant, és una cosa, i després jo crec que a la universitat tenim una oportunitat única, les aules. És a dir, si el professorat s'ho creu, si el professorat parla d'aquest tema com tan important com guanyar-nos la vida o guanyar diners o el que sigui, crec que al final aquests joves seran professionals i aquests professionals treballaran a les institucions, a les empreses privades, públiques, m'hi da igual, no crec que tingui que haver res la pública amb la privada, crec que depèn de les persones i per tant aquí tenim una oportunitat única que si la perdem, serà perquè l'hem volgut perdre, no per res més. Gràcies. Alguna última intervenció? Si no, donaré pas a la taula perquè faci un recull de les diferents opinions, comentaris i clogui la sessió d'avui, doncs, com vulgueu. Comença, Òscar.
Bien, voy a ir por orden a ver si me he quedado con todas las preguntas. Primero, comentabas el tema del ranking. Lo que hemos presentado nosotros no es un ranking. O sea, aparecían un 2, 3, 4, pero no porque fuera un ranking ni qué universidad es mejor y es peor. Simplemente lo que se ha hecho es recoger la información, lo han cotejado las universidades y lo que hemos hecho nosotros es luego analizarlo de manera transversal todos los indicadores. Nosotros tenemos constancia que tanto la Universidad de Girona como la RBA y Virgil hacen cosas de RS. De hecho, yo recuerdo que en el GIRSU presentaron allí un estudio estadístico, estaban analizando indicadores tal, pero ¿qué ocurrió? Que cuando he hablado con ellos digo, ¿esto cómo lo tenéis implementado? ¿Cómo lo tenéis gestionado? No lo tienen tal cual. Tal cual no está así. Entonces, no está comunicado, no aparece, entonces no podemos reflejarlo. ¿Vale? Entonces, no es un ranking, simplemente se coge la información de la página web y luego ya se analiza. Comentabas el tema de los códigos éticos. ¿Sabes que aquí tenemos un código, que hay un código ético aquí en la Universidad Pompeu Fabra? Sí. ¿Lo has leído? ¿Y estás comprometido con él? ¿Estás comprometido con él? Porque si yo no estoy comprometido con el papel, con lo que pone en el papel, no es mi sitio este. Yo no puedo estar. Sí, pero lo que está escrito está escrito. Es decir, que yo tengo que cumplir lo que está ahí. Si no, no me puedo identificar con la. Entonces, en el caso de la UPF está puesto ahí. No todas las universidades tienen códigos éticos, ¿vale? Eso es otro parte también que tenemos analizado. Pero esta tiene, por lo tanto, está perfectamente indicado cómo tienes que funcionar. En cuanto a lo que había comentado también este caballero que hablaba Efectivamente, de lo de las universidades. No podemos pasar la pelota a las empresas. Esto es como cuando dicen los padres, es que esto lo tienen que enseñar en la escuela. O educarlos lo que educan en la. No, cada uno tenemos que saber dónde tenemos nuestra competencia. Las empresas no pueden estar educando a los trabajadores. Pero lo que nosotros como universidades quizás estemos perdiendo la ocasión es de formar a los que van a estar en las empresas y a la sociedad. Es que es importantísimo. O sea, si nosotros conociéramos el poder que tenemos cada vez que tenemos una aula con 100 alumnos, ¿dónde actúan todos los movimientos para introducir ideologías, tal? Esto es viendo el lado malo. Pero si yo lo que quiero hacer es establecer valores, ética, no solamente me iría a la universidad, yo me iría a secundaria, a primaria y a empezar a explicar con eso, con esas tecnologías de aprendizaje basado en proyectos, aprendizaje colaborativo que comentaban, para enseñar esto. Hay que hacerlo. Y fijaros, os comento un tema. Hace, yo creo que en junio del año pasado, se aprobó la estrategia de España sobre responsabilidad social empresarial. Y ahí se establecieron cuáles eran, hubo un debate bastante grande, yo estuve leyendo varios borradores, se nos recogía información y tal, y entonces han aparecido pues cuáles son las acciones que tienen que hacer tanto empresas, los gobiernos, tal, y hay un apartado que es de universidades. En un principio había 4 puntos, se han quedado en 2, pero de esos 2, uno de ellos es que hay que introducir la RS en los planes docentes. Y hay que llevar la responsabilidad social a ciclos formativos y universidades. Yo iría un poco más, y mi propuesta era haber bajado más, no llegar a los ciclos formativos. Por lo tanto, es importante la educación y tenemos un gran poder para hacer esos cambios. En cuanto a la persona que está haciendo el trabajo fin de grado, ¿has analizado la alcaldía de en Islas Baleares? No, pero él está haciendo un análisis total. Entonces, ya hay ayuntamientos que están haciendo eso. Entonces, y hay más. Ahora mismo no lo recuerdo, pero yo he estado en markets que hacen, marketplace que te muestran qué es lo que están haciendo. Y estos ayuntamientos ya tienen establecidas sistemas de gestión para, no con normas, pero sí que hacen. O sea, que digo para que lo tengas en cuenta que tú tienes un ayuntamiento ficticio, pero que ya hay ayuntamientos que lo están haciendo. Puedes comparar. En cuanto a la formación, totalmente de acuerdo contigo. Se os pide que os impliquéis, que docentes, el PAS, venga todos en la universidad, pero me tenéis que dar formación. Yo estoy seguro
Y además, por lo que he leído sobre esta universidad, que planes de formación tenéis un montón. Pero un montón, pero además para todos los, tanto para PAS como PDI. Por lo tanto, si yo tengo que hacer RS, pues tengo que estar formado. Pues perfectamente, es totalmente lógico. Y por otro lado, esa transversalidad que tú dices, lo que hace es, que dices tú que si esto transversal, al final no se hace, porque se va diluyendo. Si os fijáis, con el paso del tiempo, lo que os he mostrado es que aquellas universidades que tenían un órgano propio de gestión, al final lo que hace es que sigue siendo transversal, pero están encima de cómo funciona, ¿vale? Y hablamos de órganos, pero al final es Mónica, es Pepe, el Juan, que son los que llevan ese órgano. Entonces, esa transversalidad, cuidado, es muy peligrosa, pero para eso tiene que haber siempre un órgano de vino. Aquí discrepo un poco quizás con lo que se ha comentado antes, pero yo creo que cuando se ven los datos parece ser que la tendencia es a que siempre haya órganos para gestionarlo. Y luego, ya no sé si me he quedado algo más, porque lo he hecho todo de memoria. Bueno, no, jo també volia dir, per exemple, el que deia el Josep Maria Canyelles, no, que deia que les universitats som lentes. És veritat, som lentes, però sobretot perquè hi ha moltes resistències moltes vegades. No és per la lentitud, perquè quan ens ho proposem som ràpides. Però a vegades hi ha resistències. Com se superen aquestes resistències? A partir del diàleg i la participació. No hi ha altra fórmula. Per tant, a mesura que anem introduint aquests diàlegs i aquesta participació, a mesura que ens anem implicant també amb el territori, nosaltres també ens contaminarem de la rapidesa de les empreses, igual que els empresaris han estat formats a la universitat. Per tant, jo crec que és un anar compartint constantment el que ens farà d'alguna manera acabar gestionant aquest canvi. Que el canvi serà lent, és evident, això li poso les dues mans al foc que és lent, però com a mínim que hi sigui, que sigui continu. I llavors també respecte al que tu deies de determinades empreses. A veure, jo el que volia recordar, que ho he dit a més, la importància que tinguem codis ètics, codis de bones pràctiques, etcètera, etcètera. Aquests codis de bones pràctiques, si els tenim consensuats, els acabem tenint integrats. Per exemple, fa uns anys, us en recordeu el gran debat que hi va haver-hi si havíem de fer recerca militar o no militar? Totes les universitats, pràcticament els claustres en pes, varen votar en contra. No se n'ha fet més, que jo sàpiga. Per què? Perquè hi va haver-hi tot un moviment. Per tant, jo el que us he dit, i que per tant a mi m'agrada molt, perquè també me'n recordo quan vàrem fer nosaltres el pla estratègic a la Universitat de Girona, vull dir, tot aquest debat que hi ha en aquests moments és molt enriquidor perquè te vagis integrant amb un nou canvi que hi ha d'haver-hi a la pròpia universitat. I aquest nou canvi ens pot portar coses, el que us deia abans, que el paper no quedi com un paper en el calaix, sinó que això formi part del teu xip mental i el tinguis integrat en la teva estructura. I per tant anem cap aquí. I respecte a la companya que parlava de totes les polítiques de gènere i que revivia el canvi, que ara no la veig. Ah, sí, ara. És veritat, fins i tot jo diria, aquests dos darrers anys que hi ha hagut retallades en polítiques de gènere hem reculat. I això crec que ho puc dir, perquè jo també havia portat gènere a la universitat i per tant tinc aquesta impressió, però tot ha passat així com molt de puntetes. Ara diuen que ens recuperem, no sé si és veritat o no, però és igual, aprofitem-ho, tornem a recuperar el que teníem. Però la formació és bàsica, i jo mateix ho he dit, és a dir, no n'hi ha prou en pensar que hem de formar amb els estudiants amb responsabilitat social. El nostre pas, el nostre professorat, ha d'estar format també amb responsabilitat social, perquè si no, no pot transmetre aquests valors. I si no ho viu i no ho fa viure, això no acaba. No és només que fem una assignatura de responsabilitat social. Ha d'anar impregnant totes les nostres actuacions. Perquè, com molt bé he dit, nosaltres som models. I és veritat, jo, per exemple, que em dedico a formar mestres, sempre els dic que vosaltres sou el model del que acabarà fent l'alumne. Per tant, aquí no només és el que diràs, sinó el com ho faràs i el com ho mostraràs. I això és el que penso que hem d'anar venguent. I l'Eric, m'agrada haver-lo conegut, perquè em va parlar, em va trucar dient que estava fent aquesta recerca i per tant ara dic, mira, segur que és l'Eric. I li he dit a la Mònica, diu sí. Molt bé, doncs Eric, encantada que estiguis fent aquest treball, penso que pot ser molt interessant. I el que sí que vull dir és la importància que es vagin fent recerques en aquest sentit. Per exemple, nosaltres som de la xarxa de càtedres Santander. La xarxa de càtedres, una de les càtedres de la Universitat de Màlaga, ja fa 2 o 3 anys que està donant premis a les millors tesis doctorals, amb
responsabilitat social. En aquests moments s'obre una nova convocatòria que és els millors relats de responsabilitat social. Jo, abans d'ahir, vaig demanar al meu Consell Social que també ens doni premis, que donin un premi als estudiants que facin el millor treball de final de grau amb responsabilitat social. Penso que si ho incentivem també des de petites unitats, fins i tot podríem pensar en un premi de la CUP, no sé, però per què no? És a dir, si volem, moltes vegades aquestes petites coses diuen, home, si faig el treball de final de grau, en comptes de fer el d'això, el faig de responsabilitat social, no necessàriament universitària, Doncs això són petits incentius que fan que posem les coses en valor. Per tant, doncs, també penso que està bé que els estudiants de polítiques doncs, feu aquests treballs de final de grau. Per tant, felicitats. Hi ha moltes coses, em miraré de ser sintètic, però són, aquestes qüestions en dues bandes m'han vingut al cap que una de les... un clàssic, no? El d'aquell del temple d'Apolo de Delf. Coneix-te tu mateix i res en excés. Les dues coses s'han de tenir present sempre. I la universitat ha de començar, crec que per aquí, per conèixer-se a si mateixa. Primer per definir-se institucionalment, però després per conèixer-se a si mateixa. Conèixer-se a si mateixa vol dir conèixer les seves capacitats i responsabilitats, que són globals des del moment... La universitat no és una empresa, tampoc és una església, tampoc és una administració, és una universitat. No vulguem comparar-la amb altres coses. És una institució que té caràcter propi. Tenim un cert problema de governança i de definició institucional, però té caràcter propi en la nostra societat. I el que li dona és la societat. Que no, un no pot anar per allà i dir ara faig la meva universitat o faig una nova universitat. No. Necessitarà que algú la reconegui com a tal. I la reconeix la societat. Que al fer-lo li dona una missió. I per tant la fa responsable de quelcom. És aquella la responsabilitat de la universitat. Llavors parlem de responsabilitat social universitària i veig que anem del tot al concret. D'estar agafant tota la feina de la universitat, que efectivament és, perquè tota la feina de la universitat és responsabilitat de la universitat de cara a la societat, a parlar de, perdoneu, d'una píndola que podríem fins i tot parlar d'una assignatura de responsabilitat social. No pot ser tot, no pot ser la mateixa cosa una que l'altra. La responsabilitat social de la universitat és tota la responsabilitat de la universitat que la universitat ha de conèixer si es coneix a si mateixa. I aquesta és una feina difícil, però és la primera. I quan ho fa, defineix els seus objectius, s'equivocarà o no, però això li permet ser conscient del seu paper a la societat i explicar-lo bé o malament, però poder-lo explicar quantitativament, sobretot. No? Si es pot dir, bueno, jo pretenia això i he aconseguit això altre. Jo no... Igual que és imprescindible que la perspectiva de gènere estigui en el currículum, no pensarem pas en fer una assignatura de perspectiva de gènere o una assignatura mediambiental a tots els currículums de la universitat. Estem mediambientalitzant els currículums, estem introduint la perspectiva de gènere als currículums, estem introduint en els currículums que la persona que formem sigui conscient del seu paper a la societat, que sigui responsable, que tingui una actitud crítica, naturalment, això és així. Però no són capes que anem superposant en els currículums. No, de cap manera. Ha d'estar interioritzat en una assignatura de mecànica de fluids o una assignatura de teologia de la liberació, no ho sé. Ha d'estar interioritzat amb allò que fem en el currículum habitual. I això només és possible si la universitat se coneix, defineix els seus objectius i actua coherentment. Perquè de banda és la feina dels rectors i dels equips de govern és procurar aquesta coherència, procurar que tot plegat tingui sentit i efectivament vagi en la línia que havíem d'anar. Però no pensem, jo no m'hi puc imaginar afegint capes i capes d'objectius formatius als nostres currículums. No, simplement que som conscients que formem en el nivell superior possible als ciutadans de la nostra societat i que, com a tal, ells tindran també la màxima responsabilitat en l'exercici professional i com a ciutadans. Perquè han tingut accés a aquesta formació superior i que en fer-ho, que en plantejar-lo, hem de procurar que aquests elements que identifiquem com a crítics i que a vegades
històricament doncs, han aparegut i abans no hi eren i a partir d'aquest cert moment són, aquests elements que són crítics siguin presents no com un punt més del temari d'una assignatura, sinó que siguin presents en el plantejament d'aquella assignatura, d'aquella matèria, d'aquell currículum. Com se controla això? Doncs a través dels mecanismes interns de control de qualitat de la universitat, que si no fixa els seus objectius i no té els seus indicadors no serà capaç de seguir, tant que s'inclogui. Tant quan anem al claustre, que surti aquest tema, perquè si no vindrà algú amb una bona idea i dirà i ara ho fem així, i si no, i ara ho fem això. És a dir, coneix-te a tu mateix. I l'últim és res en excés, no ens tornem bojos. No ens tornem bojos. Les coses han de ser factibles perquè puguin ser executades, mesurades i contrastades. Per mi aquests són elements que vull posar damunt de la taula. Molt bé, em sembla una molt bona manera d'acabar amb aquestes declaracions i sobretot seny. I en aquesta fase estem, ja ha tornat en Jacint Jordana, però em demanen que clogui jo perquè ja anem fora de temps i jo en nom del vicerrectorat agrair l'oportunitat que se'ns dona des del Pla Estratègic per haver organitzat aquesta taula rodona i la possibilitat de fer justament això que deia ara en Francesc Xavier Grau, no? de conèixer-nos gràcies als diferents mecanismes de participació, els grups de treball, però també la web i que a partir d'ara entre tots fixem aquests objectius si és que són els que volem que siguin per la nostra universitat de futur dels propers anys. Per tant, animar-vos a seguir el debat a partir dels molts canals. Nosaltres, com a àmbit on estem treballant aquests temes, el que hem fet és un document no massa extens, que també estarà obert de què és el que hem fet fins ara i el que creiem que ha de ser, però obert sobretot a la vostra participació per decidir què és el que volem que sigui a partir d'ara. Res més. Moltíssimes gràcies a tots per venir i també a les persones que m'han acompanyat aquí a la taula especialment. Molt bon dia a tothom.